bon vespre. Estem a la novena nit del Festival d'Arts d'Estiu. I què tenim avui, Elio? Avui tenim a la cantant Marina Rossell, una gran icona de la nova cançó a Catalunya. I recordar-vos que, a part que estarà molt bé segurament i que el podreu disfrutar des de les vostres pantalles, dir-vos que el dimarts que ve, dia 28, vindrà en David Guapo en aquest pati, també. Que sí, que vindrà. Així que disfruteu de l'espectacle. I un torrent molt suau ben sovint hi passava, i seguint el seu curs ho refrescava tot. Hi havia un jardí tan gran com una vall, ple de bons aliments en cada estació. I entre l'herba calenta, entre l'herba glaçada, es descobrien flors que no tenien nom. Hi havia un jardí molt net, era la terra.
sentit molt ben acollida perquè el públic així ho ha expressat. Marina, quin és el teu sentiment avui? D'alegria. Després de cantar és una catarsis, no? Perquè allí és una entrega i quan veus de que tot rutlla, de que et va bé, de que hi ha emoció, de que hi ha reciprocitat, de que hi ha aquest fil invisible entre el públic i tu de connexió, és una catarsis i quan acabes és un goig, una alegria. No té preu. És molt, no saps com explicar-ho, però et sents bé. Són cançons que tu estimes, cançons d'una persona també que estimes i també cançons teves i populars catalanes, tot un repertori que cantes amb el cor. Sí, i que a més s'agermanen les cançons, tant les meves pròpies com els clàssics catalans. Hi ha alguna cosa que és un mateix mediterrani, un mateix sabor, no? Hi ha alguna cosa que s'agermanen, que estan bé, que no hi ha un tall brusc. Si no, ho faria d'una altra manera, no? Però trobo que hi ha una alquímia que fa que sigui un mateix mar, no? Com va sorgir la idea d'aquest disc dedicat a Moustaki i quan es va començar a coure per arribar fins al dia, doncs ja que tens el repertori que surt el disc? Doncs fa quasi 3 anys i mig, quasi 4, encara que jo sempre li deia algun dia, perquè quan em convidava a cantar amb ell en algun lloc, en algun país, anàvem junts i clar, jo l'escoltava i feia quasi aquest mateix repertori ell. I li deia, un dia les agafaré i les traduiré, les cantaré, les farem en català, i em deia sempre, inxalà, tant de bo, ojalà, no? Inxalà. Però ja et deia que ell em va sorprendre, perquè a ell també li agradava la cançó que havia fet jo de Màrmara, i em va sorprendre un dia dient-me també, a mi també m'agrada molt aquesta, un dia també la faré. I va venir un dia a Barcelona i em va dir, ara la tinc feta. I jo vaig al·lucinar. I sí, la tenia ja traduïda, vam anar a un estudi de gravació, la va gravar, però llavors jo estava fent tots els clàssics catalans i tenia que cantar al Liceu i tenia que acabar tot aquell repertori, acabar-ho de cosir bé, tot allò. Feia molt temps ja que estàvem amb els clàssics, em havia recuperat més i ho tenia que deixar ben apriat, no? I llavors, a l'acabar això, ja em vaig posar en tot el seu món d'una manera més... amb vocació de fer un CD, de fer tota una obra, tot i no sabent si me n'en sortiria, perquè si jo veia que les cançons no tenien aquesta naturalitat en una altra llengua, si no eren com aigua mineral a l'orella, si no tenien una mirada pròpia, que deies avui tu al matí, Maria José, que no tingués, Maria Josep, que no tingués una mirada pròpia, doncs no ho hauria fet, però vam començar a posar fil a l'agulla i allà amb el Josep Tero, que és el que va portar una mica tota la direcció, diguem, de les traduccions, les adaptacions, vam tirar, i ells anava enviant amb ell, anava massajant, i els anava enviant amb un MP3, amb l'iPhone, i ell anava opinant, i anava dient, i així vam anar encarrilant tot aquest assumpte, no? Que ens ha portat 2 anys i pico, perquè és molt, eh? Abans no estan totes, i te les aprens, trobes una manera de cantar-les, perquè no només és això, és també trobar una manera, també, trobar el teu registre dintre d'allò, com si fossin teves, saps? De fet, és com si arribessis a l'essència de les cançons, amb aquesta senzillesa però plena de profunditat, no? Sí, és una mica, és exactament el que dius. Marina, si t'haguessis de quedar amb alguna cançó de Moustaki i que has gosat, perquè és com un repte, no?, adaptar-lo, quina et quedaries? Jo crec que l'Emetec. La Metec és una cançó molt màgica. I també el motiu de la cançó, no? Que ell parla de tots els apàtrides, de tots els sense papers, de tots els exilis personals i humans, d'aquesta multiculturalitat de la que ell n'és origen. Ell ja saps que és egipci, però la seva mare era jueva, vinguda de Corfú, vinguda... però que parlaven en italià, amb ell, parlaven entre ells en italià, però els avis eren grecs, però s'estableixen i ell neix a Alexandria i finalment es fa ciutadà francès, molt finalment, perquè no li donaven la nacionalitat, els francesos.
Com és cantar amb ell? Cantar amb ell? Bé, bé. Com t'has sentit quan us hem vist junts? Com t'has sentit cantant amb ell també? I bé. Bé, perquè és, no sé, sortir amb ell i cantar, compartir, després també anàvem a sopar, després sempre hi havia moltes més coses i era una trobada, no? Cantar amb ell també és una trobada, no és només cantar, sinó ir després anar a sopar, beure vi, passejar, anar aquí, anar allà, riure. A ell li agrada molt riure i parlar. Jo et faré una pregunta que no té res a veure amb aquest espectacle, però m'interessaria saber que com va començar l'interès per la música, o sigui, d'on, quin és l'origen? Jo crec que una miqueta més petita que tu, més, que és una cosa molt consustancial, que no saps per què, però t'agrada el món dels sons, i em vaig fabricar una guitarra amb unes gomes elàstiques, amb una caixa de cartró d'aquestes de sabates, i de petita buscava els sons, m'agradaven molt les cançons, i llavors cantava les caramelles, cantava un cor parroquial del meu poble de Gornal, després a Vendrell vaig cantar amb un altre cor més professional, i sempre m'ha agradat molt la música, i he sentit atracció, verdadera atracció. I llavors hi va haver el moviment de la nova cançó, em vaig estar escoltant tot, perquè clar, els entenia, i molt més tard la cançó francesa, la italiana, i hi ha músiques de tot arreu del món, i també la música clàssica, moltes coses també m'agraden, clàssiques i més contemporànies, però tot el món dels sons. Jo crec que és un món que et fa viatjar, que et transporta, que a més no és tangible, i és ple d'una màgia que no... que és plena de vocació, evocació, no? I m'encanta. També m'agrada la pintura, també m'agrada la literatura, però la música trobo que, igual que les olors, sempre et transporten a un moment, a una història, a un país, a una situació, a una vivència personal, a persones. Per exemple, la meva mare ja va morir, però jo sempre la recordaré cantant. I segons quina cançó escolto, és la meva mare directament, no? O el meu pare, que també cantava en una coral. A missa cantaven. Ells cantaven a missa quan feien missa de festa major. Allà al cor, el senties allà cantant. I les cançons tenen aquest poder, igual que l'olor, que transporten allò. Allò. Visualitzes ben bé aquell instant, aquell moment, aquella vivència. Bé, jo volia preguntar, com et sents millor, cantant en el que seria un Palau Sant Jordi ple a vessar o en petit comitè com ha sigut avui a Pineda? Ah, petit comitè avui no tant, eh? Bueno. Estàvem bastant planillo, eh? Sí, també. Petit comitè, bueno, clar, comparat amb el Palau Sant Jordi, però sempre hi ha... Palau Sant Jordi, tio. Doncs el Palau Sant Jordi, només et diré que el dia abans no dorms, perquè penses, si surts allí i no saps què has de cantar, si no saps què... pot agafar un lapsus de no saber què ve, quedes ben lluït, no? Perquè aquí potser s'han entès menys gent, o pots riure o no sé què, o tirar endavant, però allà, quan surts allí, però et diré que a mi el Sant Jordi i aquests llocs tan grans m'impressionen més a les proves de so. Quan vas allà i veus tot buit, i tu mires bé minuciosament, i tu veus... Després, quan ja és el dia de cantar, el moment de cantar, ja tens tant a dintre, ja has passat ja tantes vegades la pel·li de que sortiràs allí, que has de cantar, i ja estàs tan a dintre d'allò que tires. Ni te n'adones, però tires, i tires, i tires, no? Però quan proves el so, que no hi ha públic, tens més trac que quan cantes. És curiós, això. Però també m'ho va dir el Cisa que li havia passat. Dic, què, Jaume, que tothom cantant qualsevol nit pot sortir el sol, què dius, tio? Doncs mira, et diré que quan vaig venir i vaig anar a venir i provar el so, em va fer més impressió. Dic, home, sí, em va fer més impressió. Doncs hi vaig pensar, sí, fa més impressió quan veus tot buit i tan gran i tan immens. Però totes les coses, jo no tinc mai indiferència abans de cantar. Tinc inquietud igual i tinc nervis igual i necessito recloure'm una mica dintre meu. Sempre, sí.
Si haguessis de donar-te a conèixer de nou amb només una cançó del teu repertori, quina seria? Molt bona pregunta. Aquesta és molt ben trobada, eh? No m'he fet mai i trobo molt bonica pregunta. Bueno, les teves també, totes. Bona nota. Molt bona nota, excel·lent. Un excel·lent curs. Però també així faig temps per pensar la cançó. A mi m'agrada molt Mare de Déu del Món. Mare de Déu del Món. Trobo que és una cançó que em va sortir quasi espontàniament, tot i que al final no sabia com acabar-la, però hi ha una cosa entre espiritual i ecumènica, perquè vol ser una cançó de totes les religions, de totes les Mare de Déus, perquè és del món, del món. No és de la muntanya, del món, de la muntanya, és del món. I jo crec que aquesta és una cançó que m'agradaria que fos, que ja l'hagués feta quan vaig començar a cantar el primer dia, no? Però bé, em va sortir fa 10 anys i fa poquet, no? Però aquesta és una cançó que també quan veig que ve, miro a terra i veig que ja tinc un paper escrit allà a terra i veig que ja ve, oh, penso, mira, ja ve la Mare de Déu del Món, ja tirem. És refrescant, la teva preferida. És refrescant, és, no sé, tinc ganes de cantar-la, tinc ganes de dir el que dic, no? Que se'n vagi del cap el que ens treu la felicitat, ho demano sempre en cada moment, que el cel sigui blau i ens doni consol, tot això, tinc com a necessitat de dir això, no? I ja per acabar, quin consell donaries als joves que es volen dedicar a la música? Cap consell. Perquè donar consells, bueno, ells si m'ho demanarien, m'ho demanessin, no els hi tinc que donar-los jo per la cara. El consell. Vindria una persona i ho demanaria. No, si ve algú i m'ho demana, sí que li donaria un consell. Però així, en genèric, i donar consells sense que me'ls demanin, no. Seria molt pretensiós per part meva. Però el consell seria ser tu mateix. No fer res que tu no sentis, ni res que no creguis que surt de tu, del teu jo més pur, del teu interior. No deixar-te embolicar la troca per res ni per ningú, ni per cap boda, ni per res, no? Sinó ser tu mateix, tu mateixa. El fer el disc del Mustaki es pretès, vull dir, la teva intenció era fer conèixer en essència el Mustaki a Catalunya, als catalans, o simplement, diguem, donar-te el goig de cantar les cançons d'ell. Jo veig, vull dir, una intenció molt bona, que és ensenyar-nos l'obra del Mustaki aquí. Hi ha molta gent que en francès es perdia, no? Aleshores, la teva intenció era aquesta? La meva intenció, bàsicament, és primer el plaer de cantar cançons que m'agraden i després el plaer de donar-les a conèixer i en vida seva hi afegiria jo. Que ell està viu i ell ho veu. I jo li envio amb l'iPhone, doncs, una foto mentre provo el so i li ensenyo l'espai on te cantaré i poder transmetre-li, no? Sí, sí, les dues coses, però bàsicament, primer, que a mi sempre m'ha de convoure una cosa i quan m'agrada, conmou a mi, penso que puc convoure els altres. Jo t'he vist feliç quan vas estar aquí. Doncs és molt bona cosa. T'he vist feliç. És meravellós el que em dius, no ho havien dit mai tampoc. És això, t'he vist feliç. I quan un cantant, quan una persona que es dedica a cantar, canta feliç, transmet un món. I això ho fa. Doncs és una delícia. Això ho fa. Molt bé, molt bé. Doncs acabem amb una cosa meravellosa, eh? Doncs acabem amb això. Sí, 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 sí. Gràcies. Gràcies, maco, eh? Tu, maca. Gràcies, maco, eh? Bona nit, ja s'ha acabat l'espectacle de Marina Rossell i volem fer el comiat, però abans de tot, clar, no podem fer el comiat sense la nostra càmera, l'Alèxia. Alèxia, surt de darrere la càmera i vine cap aquí, sisplau. Hola. Algunes paraules per acomiadar-te? Res, que m'ha agradat molt
l'espectacle, realment la Marina Rossell és una autèntica diva, com si diguéssim, és una autèntica cantant i ens ho ha pogut demostrar aquesta nit, no? Oh, i tant. Tu què en penses, Elia? Que ha sigut molt simpàtica, la veritat és que dona gust. Adéu! Aquí, adéu! Aquí ho podem veure, que és una gran persona, se li nota. I res, que ens veiem el pròxim dimarts amb l'actuació de... David Guapo. Ens veiem dimarts amb David Guapo a les 10 aquí mateix. Sí, no? És a les 10. Pues a les 10. Bona nit. Bona nit.